Com complir amb el lema de quedar a casa quan no en tens? És la realitat a la qual s'enfronten les més de 300 persones sense llar que viuen als carrers de Palma davant la pandèmia del coronavirus. El primer que m'ha fet dir és que s'han tancat les fonts públiques i els banys públics. Bon fent les nostres necessitats i de bona traiem l'aigua per beure i per rentar-nos les mans nosaltres mateixos. Metges del Món manté actius el programa d'atenció a la drogodependència i persones sense llar. Un equip tècnic s'encarrega de repartir aigua embotellada i menjar a l'unitat mòbil d'emergència a una setantena de persones en situació de vulnerabilitat severa. A través del programa d'atenció a la drogodependència també reparteixen material dues vegades per setmana al poblat de Son Banya. Si se troben amb un síndrome d'abstinència sense poder ser atesos a les UCAS, que són els centres de tractament, sense poder anar a l'hospital, a l'atenció primària, perquè no els atendran, intentar evitar que aquests efectes secundaris que poden tenir. I donant-li a ells recursos, intentar sensibilitzar-los, que és important que ara mateix vagin als albergs, aunque no sigui la seva elecció primerenca. A Palma s'han habilitat 100 llits entre els poliesportius de Sant Ferran i Sant Moix per oferir un sostre sota el qual confinar-se a les persones sense llar, almenys durant la pandèmia. Els menjadors socials també continuen oberts, com el Saqueo, al centre de ciutat. A la finca de Can Gasà, les 25 persones que hi viuen preparen menjar cada dia per 150 comensals. L'espai és el Ca Nostra de persones que vivien al carrer, marginades i amb drogodependència, un grup de risc davant del Covid-19. La cosa que t'ha estat tan de greu és per què no ho heu fet abans? És que no érem persones abans, no? No érem persones, però ara tampoc som persones. Ara som un risc per la societat. Ens recueixen perquè nosaltres les podem fer mal a ells. I aposta ens recueixen. I està bé que les recueixen, però és una ofensa que ho facin només quan passa això. Les entitats alerten que la pandèmia deixarà nous pobres, persones sense feina ni casa.